on es veuen d'aquí a 10 anys? Com volen estar en el futur? La resposta a aquestes preguntes ha format part d'una dinàmica de grup dels joves que han participat aquest divendres a l'Espai Ideal d'Olot a la segona taula comarcal de joventut d'aquest curs. Començarem amb una dinàmica, que sempre comencem les taules joves amb una dinàmica per trencar una mica el gel, i aleshores ja enfocarem directament el tema, que els ensenyarem a la web Garrotxa Jove i els explicarem una mica doncs, els recursos que tenen bàsicament comarcals per accedir en el món laboral. Des de les borses fins una mica a com fer el currículum, tot el tema d'emprenedoria, etc. També ells ens van demanar una mica doncs, també tot el tema del treball a Europa i aleshores hem portat dues persones a l'Ajuntament de Girona que bueno, són expertes amb el treball a l'estranger, que els hi faran una dinàmica i una sessió i els explicaran doncs, tot els circuits i els itineraris per anar a treballar fora. 16 nois i noies de diferents municipis de la Garrotxa han participat a la taula comarcal, que s'ha centrat en una única temàtica escollida pels mateixos participants, el treball. I és que els joves són els que decideixen a principis de curs les temàtiques a les quals volen dedicar les reunions. Es reuneix tres vegades a l'any i una mica doncs, és trobar-se entre ells i es posar sobre la taula les seves demandes, no? Es troben els joves, això serveix també perquè els joves es coneixin de la comarca, es coneixin també entre ells, i bueno, una mica doncs, es forma una mica la pinya de la nostra joventut. Les inquietuds que tenen de cada poble les porten a nivell comarcal i a nivell comarcal els tècnics són els que els busquen la solució i la manera d'engranar-ho tot plegat. L'actual taula jove comarcal està formada per dos o tres joves de cada municipi de la Garrotxa que disposa de tècnic de joventut. Els participants, d'edats compreses entre els 16 i els 25 anys, actuen de portaveus del seu municipi, recollint qualsevol temàtica que es vulgui treballar a la taula i alhora fent-se ressò del que es decideixi o es tracti. Penso que la taula és un bon lloc per posar les nostres opinions i per demostrar els nostres interessos com a joves. Havien dit que l'experiència era bona i mira, va interessar. Ens hem sentit molt inclosos al grup, a mi m'agrada molt i penso que és una bona oportunitat perquè també els de joventut i puguin sentir-se més ajudats pels joves i penso que hi hem de participar. La taula jove comarcal es va crear l'any 2012. Va néixer amb l'objectiu de ser un espai de participació, d'intercanvi de propostes, on els joves són els protagonistes en tot el procés de disseny, realització i avaluació de les accions comarcals dirigides al seu col·lectiu. La seva posada en marxa completa el cercle, format fins al moment per la taula política i la tècnica.